és el llibre del cos humà, que aquí t'explica totes les coses que té el cos, per dins i tot. Aquí t'ensenya abans de néixer un nen. Aquí surt als 2 mesos, que està a la panxa bastant petitet. Aquí és als 5 mesos, que ja està poc preparat, i aquí ja és als 8 mesos, que ja és més gran i ja sortirà. Això és dins de la panxa, que és com una bombolla, i aquí t'ho ensenya. Aquí és el naixement, i si estires cap aquí, surt el nen que està plorant. Et fas gran. Això és quan et vas fent gran. Aquest nen està somiant que per la nit es va fent més gran. I aquest, si li estirem d'aquí, va creixent, creixent. Aquí és més com... Aquí és com petitet, que es va fent gran, fins que és així dalt. Aquí t'ensenyen els 3 mesos de la nena, els 5 anys, que els 10 anys. Aquí del nen, els 3 mesos, els 5 anys i els 10 anys. I ara, si estirem per aquí, veiem ja els 3 anys, que ja és una nena més gran, als 8 anys, que ja se'n anar amb bici, i als 15 anys, que ja és molt més gran. I aquí el nen, el mateix, aquí és 3 anys, ja és més gran i ja sap jugar amb la pilota, que als 8 anys aquest nen ja sap tocar la guitarra, i aquí aquest nen ja fa bàsquet. Això són els músculs. Aquí hi ha un forçut que té molts músculs. Aquí, si estirem per aquí, ja el que tenim aquí, el múscul d'aquí. Llavors, si fem així, ja es veu més forçut. Aquí són els ossos. Això és la cara, tots els ossos, que aquí hi ha el crani, i aquí hi ha una de les dents. Aquí hi ha els ossos com del braç. Això es diu l'omòplat. Aquest d'aquí, que és aquest, es diu húmer, el ràdic i el cúbit. I aquí, si traiem la mà, aquí es veuen els ossos. I aquí es diu l'os aquest del mig, només aquest de com es diu, que es diu una falange. Aquí t'ensenya el cor i la sang. Aquí, quan ens fem un tall o així, ens surt la sang, que el cervell diu que la sang
vagi cap allà i surt la sang. I aquí et diu el viatge de la sang i també de les venes. La sang està aquí al cor, fa així, va per aquí, per les cames, baixa aquí, va aquí per com la cara, un altre cop els braços i tot el rato així. I les venes el que fan és pujar i la sang el que fa és baixar. Aquí així, baixa i aquí puja i puja per les cames i pels braços. Aquí respira. Aquí t'ensenyen el dels pulmons. Això d'aquí, la boca que va cap a baix, es diu l'esòfag. L'esòfag. Això altre d'aquí es diu la tràquea. La tràquea. Aquí hi ha els pulmons i aquí l'estómac. I ara aquest noi, aquí s'omplen els pulmons i és com si s'aixafés.